que implica és una nova forma d'entendre el comportament delictiu i la resposta al delicte. Des d'aquest paradigma, des d'aquesta teoria de justícia, el que es diu és el dret el que fa, o el delicte, és concebut com una vulneració d'una norma per part del paradigma actual de justícia i el que es considera que és alguna bastant més que això. És a dir, el dret defineix el comportament delictiu com una cosa molt simple, molt superficial, i la idea és que en el fons la justícia restaurativa no hi veu un delicte, sinó que hi veu un conflicte. Té una visió més àmplia del que pot ser el delicte i, per tant, es considera que és un tipus de conflicte que genera dany a persones i a relacions, tot molt esquemàtic. I entès com a conflicte, per tant, el que requereix és un procés col·laboratiu, participatiu dels protagonistes, dels afectats, que vagi adreçat a trobar la reparació, a aconseguir la reparació del dany i dels vincles que s'han trencat, de forma molt esquemàtica. Llavors, que no me deja algun punt important. Sobretot la idea és aquesta, que el dret el que fa és definir el comportament delictiu de forma molt superficial i que deixa fora del que seria el marc moltes altres dimensions que tenen a veure amb el delicte. I per tant, això implica un canvi de paradigma. Si bé el que seria la justícia retributiva o rehabilitadora, que és el sistema actual, es fixa en qui ha infringit la norma, des del paradigma restauratiu, el que es preguntaria seria qui ha estat danyat, qui ha patit un mal aquí. I evidentment aquí podríem estar pensant, la resposta és molt més àmplia, s'obre una altra cosa. Qui ha infringit la norma, aquell que s'ha comportat malament, segons el codi penal. Però qui ha resultat danyat, pot ser la víctima, però pot ser les persones del seu entorn, pot ser la comunitat, pot ser la societat, pot ser persones del voltant de l'ofensor, és a dir, poden ser el mateix ofensor, és a dir, la resposta és molt més àmplia. Igualment, el que fan, en un judici es pregunta qui és culpable i des de la justícia restaurativa es preguntaria qui és responsable. Qui és responsable de la situació, de com s'ha arribat fins a aquest punt, i qui és responsable de reparar el dany, les dues coses. I un altre cop la resposta pot ser molt àmplia. No serà potser una persona o dos, sinó que pot ser una persona, pot ser un col·lectiu, pot ser la comunitat, poden ser institucions. I quan el que la justícia convencional busca saber quin és el càstig que s'ha d'aplicar i en quina quantitat, des de la justícia restaurativa es busca entendre com s'ha de reparar el dany. I potser em quedo aquí perquè... I l'única cosa, aquesta és una possible definició, n'hi ha moltes, hi ha molts matisos, però l'única cosa seria esmentar que dins d'aquest marc o d'aquest concepte es pot treballar de diferents maneres, com sempre. Hi ha diferents tipus de processos restauratius, de fet n'hi ha infinits. L'única cosa que tenen en comú és aquests certs valors, el valor del procés, de la participació, de la col·laboració, de buscar la reparació, una mica les idees aquestes, i que sapigueu que hi ha la mediació a l'àmbit penal o la mediació entre víctima i ofensor, el conferencing o el cercle són els tres esquemes bàsics de processos restauratius. Hi ha moltes variants, molts híbrids i segur que n'hi haurà moltes més. Però llavors, per què és important això? Perquè entengueu que la Mercè i l'Albert parlaran de casos que han passat per un procés restauratiu de mediació. Una mica per ubicar. Us explico un cas que tipificat com a robatoris amb violència o intimidació. I ho dic en plural perquè van ser 5 robatoris comesos, 5 atracaments comesos en una mateixa nit per un grup de 7 joves, alguns d'ells adults, 18-19 anys, i alguns altres menors, 15-16. Ens arriba a nosaltres la demanda per part d'un
dels imputats i en el moment que ens arriba ja s'ha celebrat el judici i aquesta persona ja està complint presó. La sentència li ha imposat, no estic segura del tot, però entre 8 i 9 anys de presó, deixem un 8. Per què 8 anys de presó? Perquè es compten cada un dels atracaments, si cada un són 2 anys, un és 2 anys, l'altre 1 any i mig, doncs van sumant. Bé, el procés judicial, característiques una miqueta del cas. El procés judicial se celebra, cosa que també és bastant freqüent, 3 anys després dels fets. I aquest noi entra a presó 4 anys després dels fets. Quan els fets en tenia 19, ara en té 23. Ho dic perquè a més són unes edats en què el canvi pot ser molt important, no? Quan es celebra el judici, aquest noi aconsellat o assessorat pel seu advocat no reconeix la seva participació en els fets. Tot i això, el condemnen per diversos robatoris amb intimidació i violència i en aquest moment està a la presó. El primer que nosaltres fem és anar a veure, és aquest noi que ens demana la mediació a través de la seva advocada, s'assabenta del tema i ens demana participar en un procés de mediació. El anem a veure i el primer que fem és tenir una entrevista directa amb ell a la presó. Aniré introduint quines coses, quins punts són bàsics en els processos de mediació a l'hora que us explico una mica l'entrevista. Una cosa bàsica per participar en mediació és la voluntarietat de tots dos. Encara que tenim clar que aquest noi ho ha demanat, doncs la voluntarietat vol dir explicar-li exactament en què consisteix el procés, què és el que farem, què és el que farà ell i què se li proposaran a l'altre i que a partir d'aquí, amb un consentiment informat, decideixi cada pas del procés si vol continuar o no. I tant ell com ho haurà de fer també l'altra part. Per tant, hi ha la voluntarietat, que és un punt molt important, i el protagonisme de les parts. Això és la primera diferència amb el procés judicial normal. En el procés judicial normal, l'imputat va allà, li pregunten, contesta, l'única decisió, diguéssim, que té, i encara té un assessorament, és dic que ho he fet, no dic què accepto i què no accepto, no? Però no té absolutament res més a dir. Amb la qual cosa és una mica un subjecte absolutament passiu que el que acaba succeint a vegades és que acaba sentint-se al seu torn víctima del sistema i d'aquest procediment judicial. A veure, no sé per quin ordre fer-ho. Bé, segueixo amb l'imputat. Sí, anem a veure l'imputat i bàsicament no us explico molt. És un noi que ha tingut la seva vida difícil, com tants altres, i un dia, en un moment determinat, ell, que no sap massa què fer amb la seva vida, decideix apuntar-se a l'exèrcit i se'n va a fora de Catalunya, està 3 mesos, decideix que això no és el seu i se'n torna. És en aquell moment que torna, bastant desubicat, s'ajunta amb aquesta colla d'altres nois i se'n van un dia, com aquell que se va de copes, se'n van d'atracaments. En una mateixa nit atraquen 5 persones joves, aproximadament de la seva edat, de diferents maneres. Em focalitzaré en un cas concret que va ser amb el que la víctima va voler participar i vam fer la mediació. En aquest cas concret, en aquest noi, que era aproximadament de la mateixa edat que l'imputat, uns 19 anys, l'atraquen a dintre del metro de matinada, el qual el metro va bastant buit, i aquest noi es troba amb 7 persones que se li enfronten, que l'amenacen, que intenten que els doni la targeta, que els digui el número, que li fan treure primer la caçadora, el jersei, pretenen que es tregui els pantalons, al qual ell és com que es quadra, li prenen el mòbil. Anem a explicar el que ha sentit la víctima, us ho explico després. Què passa amb la vida d'aquesta persona, de l'imputat, estem parlant, de l'ofensor, després d'aquests fets? Ella ens explica, nosaltres li preguntàvem, i tu, un cop ha passat això, com et sents? Què passa l'endemà? Perquè ella ens explicava, anàvem col·locats de tot.
jo realment no sabia massa què em feia. Llavors el primer moment de més lucidesa és l'endemà al matí. L'endemà al matí em desperto i dic, hòstia, què hem fet? Què he fet? A qui he fet mal? Ni ho recordo, ni sé ben bé què és el que ha passat. Ell viu amb això, ho porta com pot, i a poc no sap res del tema judicial, ningú li diu res, i a poc va refent la seva vida. I refà la seva vida, busca feina, es posa a treballar, viu un temps amb una noia. Us vull explicar que té un procés de vida normalitzada, quan li arriba 3 anys després el tema judicial i entra a presó. És en aquell moment que ell ha d'entrar a presó quan ell decideix dir-ho a la seva família. Ell no té contacte amb els seus pares, el seu pare no sé si és mort, amb la seva mare té molt poc contacte, amb qui té contactes amb un avi, al qual ell no li ha explicat res del que ha passat, li explica en el moment que entra a presó. Una mica per situar-vos la situació del noi. Quan nosaltres l'anem a veure porta 5-6 mesos a presó, està bastant deprimit, però alhora també ha pogut pensar i una mica les necessitats que ell ens expressa és fer-se responsable del que ha fet. Una de les coses que el fan sentir malament és no haver reconegut els fets al judici, perquè tracta de posar-se al lloc de la víctima i de pensar, a sobre han hagut de sentir que jo no era, han hagut de ser les seves declaracions, jo ni tan sols he admès que era. Això és una cosa que amb ell el preocupa, en aquest moment diu, m'agradaria saber què ha passat amb les víctimes, com estan, com ho van viure, i m'agradaria aportar-los el que pugui, demanar-los perdó, si a ells els serveix per alguna cosa, i si puc fer alguna cosa per millorar la seva vida, doncs aquí estic. Aquesta és una mica la seva idea. Evidentment, la idea de l'advocat, quan li proposa, també és aconseguir algun tipus de benefici jurídic o penitenciari que es pot aconseguir a través, no directament de la mediació, però hi ha un atenuant previst en el Codi Penal, que és el de la reparació del dany. Llavors, el jutge podria considerar això, o a la presó podrien considerar això. Val a dir que en aquest cas el noi està en una situació que no tindrà segur unes conseqüències concretes, perquè jurídicament ja no les pot tenir perquè ja s'ha jutjat, i de presó necessita haver complert almenys la meitat o les 3/4 parts de la pena. Una mica la idea dels advocats és demanar un indult, cosa que faran a posterior, però bastant clarament en aquest cas el noi, a part d'això, el que està demanant és... Jo crec que una mica fer les paus amb ell mateix, i per fer les paus amb ell mateix el procés passa per assumir i per donar la cara davant de les víctimes. Quan nosaltres valorem, fem aquesta primera entrevista i valorem que sigui, que el noi estem segurs de què vol i que es vol responsabilitzar. Aquest és un altre punt important en la mediació i reparació, la justícia restaurativa. Aquesta persona es responsabilitza del dany, no tant d'haver infringit una norma, sinó del dany comès a unes determinades persones i vol fer-se responsable, assumir-ho davant d'aquestes persones i veure si pot fer alguna cosa per reparar-ho. Quan nosaltres valorem que això és així, ens disposem a posar-nos en contacte amb les víctimes. Us he dit que hi havia 5 víctimes, només aconseguim... Amb algunes no les contactem perquè són nois joves, algunes estan a fora... Contactem amb una que ens diu en principi que sí, ve una entrevista i li expliquem també el mateix. Els expliquem també que el procés de mediació és confidencial. Per tant, que res del que passi en el procés de mediació serà després transmès ni a instàncies judicials ni a lloc més, sinó allò que decideixin ells, que decidim entre tots, que quedarà escrit i això sí serà portat al jutge. Però poden passar moltes coses dintre del procés que no queden escrites al lloc. Parlem amb la víctima. Quines són les diferències bàsiques de la participació de la víctima en el procés judicial i en el procés de mediació? En el procés judicial una víctima té molt poc espai, és molt poc tinguda en compte. Se la fa participar en el tema judicial i se la fa declarar bàsicament per trobar què va passar, quina norma es va infringir i qui la va infringir. Si hi ha 5 nois, qui és responsable de què? Per això fan. Però no té espai per explicar més enllà de van robar el mòbil o m'han fet aquest dany físic, que això servirà
perquè el jutjat pugui valorar una possible indemnització econòmica. No se li permet explicar com ho ha viscut, què és el que li ha passat, si psicològicament ho ha passat malament, com es va sentir en aquell moment, ni què necessita. Tot això en el procés judicial no hi és. Per això nosaltres diem que les víctimes són revictimitzades en el procés judicial. Quina diferència li ofereix el procés de mediació? La primera és que li ofereix protagonisme. Li ofereix ser ell qui decideixi, qui expliqui què és el que li ha passat, quines conseqüències ha tingut, què necessita i que decideixi com ho vol resoldre conjuntament amb l'altra part. Aquesta persona ens explica que realment per ell que li van robar, era una misèria el que li van robar, això no té cap importància, però que es va sentir molt intimidat, que eren 7 xavals que ell veia que estaven molt passats de voltes i que no ho controlaven i que ell realment va passar por. I que després d'això va passar com un any sense atrevir-se a agafar el metro i costant-li molt sortir de nit. Diu, ara en aquest moment ha passat bastant temps, jo també he passat una edat, justament, curiosament s'havia fet policia municipal i creia que havia superat més o menys el tema, però sí tenia ganes, sí estava disposat a trobar-se amb aquest noi, tenia ganes com d'explicar-li què és el que havia viscut, perquè l'altre ho assumís, i també escoltar-lo, disposat a escoltar l'altre el per què i quina era la seva vida i per què es dedicava a això. Una altra cosa que els expliquem en els dos és que la resolució que surti de la mediació serà la que ells vulguin. O sigui, el poder està totalment... Nosaltres som mers moderadors, per dir d'alguna manera. Jo a vegades quan tinc d'explicar què fem en mediació dic que la nostra feina és posar la taula o posar l'espai, trucar-los, fer que possibilitar que hi hagi aquesta trobada i escoltar-los i en tot cas ajudar-los a preparar-la, però qui decidirà què és el que volen fer i com ho volen resoldre seran ells. Amb aquesta víctima ell decideix després de saber que sí, que si és possible es vol trobar amb aquest noi, nosaltres decidim, ens sembla que es donen les condicions, que és viable i fem la trobada. Us explico perquè a mi em sembla significatiu i em neguiteja una mica que quan fem la trobada la persona que està a presó un dia li diuen tens sortida i el posen al furgó i el porten, però ell no sap ni on va. No hi ha per situar-vos com estava el noi. Ningú li va explicar ni un dia, escolta, vindrà un mediador a veure't, ni un altre dia nosaltres hi vam tornar i vam estar parlant amb ell i li vam dir, escolta, un dia citarem per la trobada, però ningú li explica quin dia sortirà per la trobada. Fem la trobada, va ser una trobada de veritat molt maca, molt emotiva, on les dues persones deixen de ser ofensor i víctima i passen a ser persones humanes compartint moments de la seva vida i compartint què va passar. La veritat és que la idea una mica era que potser comencés la víctima explicant-li i no dona temps a això, és l'altre el qui li demana perdó, li diu que sent molt tot el que va passar, però després d'això s'hi parlen, la víctima li explica què és el que va representar per ells, quina imatge té d'aquelles 7 persones en el metro i què és el que havia passat després i li demana una mica això és la teva vida, això et dedicaves o això. S'expliquen una mica quina és la vida, un cop passat això l'imputat li demana perdó, li diu no sé si per tu és important i si em pots perdonar o no, però jo penso que te l'he de demanar i tinc ganes de fer-ho. L'altre accepta el perdó i a partir d'aquí entren en una dinàmica una mica de dues persones que tenien 19 anys, que en tenen 23, com els hi ha canviat la vida als dos i la víctima entra també a fer-se càrrec de, ostres, aquestes coses amb 19 anys ens podrien haver passat a tots i vaya marró t'estàs menjant ara d'estar 8 anys a la presó, o 9 anys a la presó. Li ofereix donar-li la seva adreça per si de la presó està sol i vol escriure i faig molt curtet, i li agraeix, diu que per ell, la víctima, que per ell és important que l'altre estigui allà per donar la cara i que li agraeix, l'altre s'agraeixen mútuament, per l'altre també és important que ell estigui allà i finalment
Passat el temps, tanquem el procés de mediació, es fan uns acords escrits amb el que ells volen, que és el que envien després, en aquest cas, a presó i a jutjat, però vaja, tenen més el valor del que han tingut per ells, i sabem que temps després, quan els advocats fan demanen la petició d'indult, la víctima està disposada a participar en això i signa demanant l'indult per aquest noi. Us ho dic perquè us feu una mica d'idea de quina manera va sortir aquesta víctima d'aquest procés. Una cosa que no us he explicat, que n'he oblidat, el noi aquest, l'imputat, hi havia una cosa molt important, l'havien condemnat, una de les coses que l'imputaven, perquè en tots aquests 5 atracaments van haver-hi agressions físiques, van haver-hi intimidacions, i l'imputaven amb ell concretament agressions físiques a alguns de les persones. I ell això ho vivia molt malament, perquè no era capaç de recordar-ho, però ell deia, jo mai he agredit a ningú físicament, em veig capaç d'intimidar algú, em veig capaç d'amenaçar-lo, em veig capaç d'agredir-lo físicament. I li va demanar, en la trobada, li va demanar a l'altre noi, a la víctima, si recordava que ell l'hagués agredit físicament, i l'altre li va dir que no recordava que ell l'hagués agredit. Ho dic perquè dintre d'aquesta trobada es possibiliten que les necessitats de cadascú siguin posades, no només de la víctima, sinó també de l'ofensor siguin posades allà, i l'ofensor va poder explicar com se sentia, com estava vivint el fet d'estar preso en aquest moment. No vull allargar més, no sé si... Jo crec que bàsicament és això. En tot cas, després amb les preguntes pregunteu el que vulgueu. Pateixo perquè no ens doni temps d'explicar altres coses. Jo de moment no. No sé què fem, si tu participes o l'Albert explica l'altre cas i així després tenim temps pel debat. Sí? Bueno, doncs bona tarda, jo soc Albert, sí. Sí, he pensat que si, clar, expliquem casos, són casos personals, no? I avui m'he assabentat que això sortirà per televisió i, clar, un li diu a les víctimes i a les persones que participen això serà confidencial i després, doncs, ara estàs explicant la seva història, no? I quan m'ho han explicat, a mi m'ha tirat una mica el neguit d'aquest compromís que jo tinc enfront d'aquest procés perquè ara això sortís. Però, bueno, li he estat donant voltes i la Mercè explica, jo explico, els noms que us donarem no són noms reals, no crec que tampoc podeu identificar ni on ha passat ni res, i això jo també m'he anat tranquil·litzant a poc i pot funcionar la càmera. El que sí que voldria és que és material sensible perquè treballem amb persones i el respecte per la història de les persones sigui el màxim possible. Això és el que demanaria. Quan la Clara es va proposar això, doncs vam tenir una reunió també d'equip o de grup o de 3 per veure què fem i com ho fem. I el format ha sortit així. Ella portarà tota la part més teòrica, més feixuga, i nosaltres aportaríem 2 casos diferents. Ens van repartir el tema i cadascú a su casa i a treballar hasta el pròxim jueves. Ella ho ha fet d'una forma i ara, sentint-la, jo ho he fet d'una altra forma diferent. I jo crec que ha estat tot determinat una mica per una primera dinàmica que volíem haver fet amb vosaltres, que era preguntar-vos si havíeu tingut alguna experiència vosaltres d'haver estat robats, que us han tret un bolso o han entrat a casa vostra i com havíeu viscut aquest fet. Iré canviando porque no veo de cerca y no veo de lejos. Aleshores, aquesta seria com la primera pregunta, si l'heu viscut. Després, si l'heu valorat com, ostres, hauré de fer alguna cosa, denuncio o no denuncio, i ja un cop, a més de denunciat, he entrat ja en un sistema y una mica conviure, Bueno, y es el sistema, tú pones la denuncia y de repente mi vida ya no está en mis manos y está en un sistema que va a ir decidiendo cuándo voy a ir, para qué, sin preguntarme si me va bien, a la hora que ellos decidan, etc, etc, etc. Aquesta dinàmica ha determinat d'alguna forma el que jo he escrit. Ho he escrit perquè així no me pierdo, que tinc a vegades... I aleshores, encara que sigui a base de quizá un avorrimiento por el tono de la voz, jo intentaré donar-li més expressió, però la meva idea és llegir directament el que he escrit. I a partir d'aquí després obrir la reflexió i donar-nos també temps a tots vosaltres a que ens pregunteu, oye, ¿y esto cómo lo hacéis? O en una situació com aquesta, com ho veieu? Quan es van repartir els casos de tots aquests que portem realment uns quants al cap de l'any i al cap del mes, doncs vam pensar, la Clara ha fet la introducció, estan les víctimes, les partes i la comunitat. I moltes vegades nosaltres ens preguntem,
¿dónde està la comunitat en el que estem fent? Aleshores vam intentar rescatar un d'aquests llocs o un d'aquestes supostos, un d'aquests casos on la comunitat com a mínim tenia algun pes en el conflicte, no en el delicte, però possiblement en el conflicte. Anem a veure si ho aconseguim i si no, doncs després també feu vosaltres les aportacions. És un cas pràctic, també està tipificat, Codi Justicia Retributiva, esta castigadora tipifica delito de lesiones y daños. Punto. És un grup de joves que agredeix a una parella provocant-li lesions i contusions corporals i lesions a la cara, a més de trencament d'unes ulleres i d'una peça de roba. El fill de la parella, això és el que ens arriba, és el material que pràcticament nos llega. El fill de la parella se sent assetjat a la sortida de l'estació del tren per un grup de joves. Els coneix, o a l'institut, o al carrer, també a l'escola. I no és la primera vegada. Quan aquest arriba a casa, es troba amb la seva mare, que comença a preguntar-li què ha passat, no ves. I ell finalment ha d'explicar-li. La mare decideix baixar i trobar aquests joves per demanar explicacions i demanar que el deixin en pau. Coneix on es reuneixen el grup i, a més, alguns dels seus membres també, des de fa molt de temps, incloent a les seves famílies, mares i pares. Quan aquesta dona baixa, la parella d'ella també decideix acompanyar-la. Quan arriba la parella al lloc on es troben aquests joves, s'inicia una discussió que va pujant de ton i que acaba agredint la parella amb un cop de cinturó, cops de puny i alguna cosa, i el llançament de pedres i ampolles. Arriba la policia i els joves marxen del lloc, ràpidament corrents. La parella fa la denúncia, assessorats per la policia, passen primerament per un centre de salut que els dona un certificat mèdic de quines són les lesions aquestes que han patit i quins són els danys físics que tenen, les contusions, i després per la comissaria a fer la identificació dels joves. Assenyalen a 3 com els més actius, tot i que és un grup de 15 o de 20, no poden exactament saber. La policia fa les detencions i aquests 3 joves ingressen a prisió provisional per ordre del jutge. És en aquest moment que ens arriba a nosaltres la mediació. Ells estan en un centre penitenciari, part d'aquest programa té un protocol a alguns d'aquests centres penitenciaris i ens diuen aquí hi ha 3 joves que volen iniciar un procés de mediació. De totes formes, i és el que deia, amb les primeres preguntes jo vaig obviar tot aquest treball fet amb ells i preferiria centrar-me en quin és el treball i quina és l'escolta dinàmic, o sigui, com obrint aquesta porta per mi ha estat, dins de la meva experiència professional, descobrir el que nosaltres anomenem víctima o persona perjudicada i donar-li aquest espai. Aleshores, moltes vegades, clar, jo entro per aquests joves que estan en centre penitenciari, que estan en una situació de fragilitat, d'exclusió, però entrar per l'altra banda, que és les persones que han rebut el dany directament, em sembla que pot ser interessant. En tot cas, he començat per aquí. Quin és el seu posicionament? Quan els truco, faig la trucada, la primera és telefònica, i el primer contacte, doncs això, el faig amb ella, amb la mare del jove assetjat. El seu fill té entre 16 i 17 anys, no recordo ben bé. I no és la primera vegada que aquest grup, a la sortida del tren, el va increpant, un dia són uns calbotes o unes quantes tal, l'altre dia és tirar-li no sé què i no sé quantos. Aquest primer contacte que fa és telefònic i ella no acaba d'entendre realment qui sóc jo i per què començo a trucar ara per proposar-li exactament el què. I m'explica ella ja que el capellà del CUPTA on ells estan i que coneix la família dels agressors està fent uns apropaments entre les famílies. Perquè totes les famílies assisteixen al mateix culte o al mateix lloc de culte. Ella està realment molt preocupada, la denúncia ha provocat encara més tensió per ella i allà en el barri on viu. Coneix molt a 2 de les famílies dels joves que estan ara a presó i se sent pressionada i acusada de ser la responsable que aquests estiguin allà. Comença a sentir-se malament quan va pel carrer i es troba amb altres mares o amb les mares d'aquests joves i ha de canviar o de mirar cap a un altre lloc. Ha sentit fins i tot comentaris dintre de la comunitat que diuen que està interessada només pels diners.
Respecte dels joves, ella pensa i té una impressió. D'un d'ells, el que anomenaré Quim, no s'ho esperava. Realment no s'ho esperava. El coneix des de petit, han jugat al mateix pati i en el mateix parc amb el seu fill. La relació amb la seva família sempre ha estat bona, han compartit espais amb la seva mare. Han jugat junts, com us deia, en el parc. Respecte a l'altre jove, que li direm Pep, la veritat és que no sent cap simpatia. El pot fins i tot pillar d'una mica tarambana, bueno, ja era evident, la seva família té problemes i aleshores, doncs, sempre estan ficats en problemes i aquesta és la imatge que té de l'altre jove, del Pep. Del tercer jove no coneix res, només l'ha vist alguna vegada i sap que va per allà perquè està en aquell grup, els veu de forma habitual i el dia dels fets aquest s'hi va ficar, va empènyer i va ser qui va treure el cinturó i li va donar un cop a la seva parella, que li va fer un trau al cap, que li va trencar la camisa i que a més li va trencar les ulleres. I va ser la seva parella i és aquí. Aquest és realment qui ha patit més danys, la meva parella. En principi no vol participar i el que decideix és vull parlar amb la meva parella i deixa la porta oberta a que encara està treballant el capellà del culte per saber cap a on anirà una cosa o una altra. Però pacto amb ella que la tornaré a trucar més endavant després que faci aquest contacte amb la seva parella. I mantenim una segona conversa telefònica. Aquestes les convido i ja estan, accepten a venir on treballem nosaltres, a la ciutat de la justícia en aquests moments. És presencial i venen els dos. Han acceptat venir i escoltar, ja que en el barri les coses no s'han posat millor, al contrari. Se'ls titlla que només volen i persegueixen diners. Estan pensant fins i tot marxar del barri, marxar fins i tot del poble. Allò comença a ser una mica insufrible. La comunitat els assenyala. Però tenen una hipoteca i a més tenen una feina, estan comunicats, el transport públic està, el cost de marxar des d'allà els suposa una decisió molt més que hi podria afectar molt més. És un gran trasbals, de fet, en diuen, això de canviar de població, però la seguretat del seu fill i de la seva pròpia consideren que podria ser una de les solucions. Quan jo faig aquestes entrevistes, i em eren dues persones que han tingut possiblement una vivència cadascú diferent d'aquells mateixos fets. Un ha patit més danys, l'altra persona pot tenir la preocupació sobre la seguretat del seu fill. Doncs ells presenten també una violència molt diferent, o una vivència, disculpeu, molt diferent sobre el que és el conflicte i el que ells han patit, o ells han viscut, molt diferent. Explica ell, he rebut tots els danys físics, l'agressió amb el cinturó, els cops de puny i el trencament de la meva camisa. D'inici vol que se'ls jutgi, que el jutge faci el que tingui que fer i que decideixi ell. Els veu com a grups, o els veus com a joves que estan ficats en grups violents de joves que es passen el dia sense fer res, que la convivència s'ha degradat moltíssim en el barri, que hi ha hagut moltes històries d'agressions, que no és la primera vegada que passa i que hi ha hagut un mort en aquell barri. I això ja no es pot permetre, s'ha de fer alguna cosa. Això s'ha de parar. Ara li toca al fill de la meva companya i no vol que això acabi malament, així que s'ha de fer alguna cosa. I jo el que vull seria que el deixessin en pau i tranquil. No vol participar, però prefereix que aquesta decisió la prengui directament la mare dels joves, la seva parella. En canvi, ella no va rebre cap empenta, cap agressió física, destaca que estava molt nerviosa, que va baixar directament, doncs això no pot seguir així. És el meu fill i vull fer alguna cosa. Ha de poder tornar cap a casa amb tota tranquil·litat. O amb tranquil·litat. No era la primera vegada que el seu fill amb algun amic arriben espantats a casa perquè els esperen a la sortida del tren i fins i tot alguna vegada els han pagat. Pateix per la seguretat del seu fill. Voldria que el deixessin tranquil, que l'ignorin, que no li facin mal. Està molt dolguda, sobretot, amb el Quim. Es coneixien de temps, amb la seva família. Pràcticament el considera un germà, un amic del seu fill. I el Quim podria haver fet alguna cosa en aquella situació, podria haver ajudat.
i que deixessin en pau també en el meu fill. Aquell dia no va fer res, no ens va ni ajudar. Va deixar que la meva parella ferira al terra i no va ni parar-se a ajudar. Va marxar, corrents. Ara, la família del Quim i del Pep se sent que la pressionen molt, m'estan pressionant, i perquè retiri la denúncia. I parlen malament de nosaltres a les altres persones del barri i no em sento sola, no em sento acompanyada. El seu fill l'ha enviat amb el seu pare, ja no està en el barri. I continuarà allà fins que la cosa es calmi. I el troba molt a faltar. Aquesta és l'entrevista que jo faig amb aquestes dues persones que m'expliquen una mica la seva vivència del que els hi ha suposat aquest inicio com tan neutro, d'una agressió d'un altre. Clar, des d'aquí podríeu pensar, qui són els actors, amb qui farem una mediació? Quins seran aquestes persones a les que trucarem a seure per parlar del conflicte? Podríem fer-ho directament amb els implicats en la denúncia, o de la descripció que fan policial, que són les víctimes directes que van anar al centre d'atenció i a la comissaria, és a dir, la parella, que proposem a la Maria i el Joan, i els altres tres, els tres joves. Aquest podria ser un nivell d'intervenció nostra, des de la mediació, cara a cara, víctima-defensor. Però clar, quan t'expliquen, saps que hi ha un altre nivell. Hi ha els altres actors, que són les famílies dels joves que estan a presó, que estan jugant un paper. I a més, algú que no està aquí, però que podríem dir s'inicia amb ells, que serien els dos joves assetjats, i donar-los un espai també perquè ells puguin, que el seu conflicte, afrontar-lo directament. Aquesta podria ser una altra possibilitat. Obrir, més enllà del repòs en atestat policial, a altres línies. I hi ha fins i tot un tercer, que és el que ells també comenten, que seria la comunitat. Des de la comunitat ecumènica, que és el que està passant en aquell lloc de culte, i quin paper té aquest mediador o aquesta persona, anar a parlar amb un grup de joves o amb el grup de joves, anar-los a trobar i donar-los espai també, és el seu barri, en el fons, és el seu espai també, o poden gaudir d'aquest espai. Les associacions de veïns, l'Ajuntament, podria ser aquesta altra intervenció més gran que comentàvem abans, d'introduir la comunitat a l'hora de resoldre no uns fets delictius, sinó un conflicte. La veritat és que nosaltres no tenim tants recursos, ens dediquem a mediació cara a cara i tenim una limitació claríssima, la física, econòmica, és a dir, que podria ser, i també l'estructural. Nosaltres treballem en l'àmbit penal i estem d'alguna forma limitats per aquestes denúncies i aquest espai. Així que nosaltres vam fer un acotament i vam acotar aquesta intervenció directament en uns joves que estan a presó i que no es poden moure lliurement. Pues ahora los traemos a la ciudad de la justicia, ahora los llevamos aquí, ahora hacen un encuentro, perquè això suposa logísticament una complicació més extensa. I després, els pares ens prohibeixen taxativament l'apropament al seu fill. És a dir, la Maria no vol que el seu fill participi en aquest procés ni torni a veure aquests joves, o com a mínim no en el procés, amb el que amb un menor, tranquil·lament el nostre interlocutor serà aquesta mare i la parella de la mare. I així vam dissenyar aquesta mediació i aquesta trobada. Doncs els fem la proposta de la mediació, i la proposta de la mediació és seure i parlar directament amb els tres joves, i no ho veuen clar. Què vol dir això? Volem realment, i aquest seria el nostre desig, una resposta des del sistema de justícia. Esto no puede ser, i ara que a la calle, sense més. Però tampoc consideren que la mediació asseguri que cap altre jove, que també participa en el grup, accepti els acords que signin. Quina seguretat em dona que la resta de joves que no estan aquí acceptaran el que aquí fem. També vol que deixin en pau el fill i a la família. I consideren que la mediació tampoc canviarà ni servirà per canviar la situació del barri. Tenen raó en certs àmbits i en certs aspectes. Nosaltres tenim, com us he comentat abans, una limitació de marc i també d'actors de poder-los ficar per treballar el conflicte. Podria ser altres models que abans us he comentat la Clara, mediació cara a cara, víctima-ofensor, círculos restaurativos, cercles, podríem utilitzar d'altres tècniques. En aquest moment nosaltres utilitzem aquesta tècnica cara a cara.
Bé, fent la primera proposta que volen una resposta des del sistema de justícia, el discurs és, bueno, alguna cosa que digui als joves que això no poden fer-ho o que no ho tornaran a fer. I aquestes són l'expectativa que hi posen en el sistema de justícia. O que no es pot anar pel carrer fent mal o agredir a la gent. O alguna cosa per fer arribar al reconeixement o la responsabilització dels fets i dels danys que han produït. Hi ha un que va treure el cinturó, després hi ha un altre que va marxar i no ens va ajudar, i que repari aquest mal. Aquest és també en el seu discurs un tema que nosaltres aprofitem per treballar directament després amb els joves. Qui de tots ells reconeix que va treure un cinturó, qui reconeix que la seva actitud va ser de provocar que aquell conflicte o que aquella discussió acabés amb una agressió, de què es poden responsabilitzar cadascú. Us haig de dir que aquests 3 joves tenien molt clarament que cadascú havia complert un paper totalment diferent en aquell conflicte i en aquella situació i que estaven disposats a reconèixer davant de les víctimes el seu error i les ganes d'inventar, de reparar, de disculpar-se. Enfront de la seva preocupació de què fer perquè aquesta mediació arribi a altres àmbits o cercles concèntrics d'aquest conflicte i asseguri la tranquil·litat dels fills per no ser assetjat al barri, és a dir, aquí d'alguna forma expressaven què passarà ara? Hi haurà venjança després del judici? Els altres joves estan esperant, ara estan calmos i la cosa està tranquil·la perquè encara no ha dit res la justícia? Què passarà? Aquesta por també la treballem i la treballem conjuntament amb l'altra part com una preocupació que puguin haver perquè ells puguin reflexionar sobre que aquest procés de mediació ha fet molt de mal, no únic exclusivament a la persona que li he pagat o li he donat amb el cinturó, sinó que ha trencat certa confiança de vida. I el tercer, que és sobre l'impacte sobre l'ambient del barri, sobre les famílies o sobre la convivència allà, que aquesta és com altra de les preocupacions, aspectes a ressaltar. El treball que vam fer va ser directament també amb els joves. És cert que això no pot canviar una dinàmica de barri i que això possiblement hauríem de dissenyar altre tipus d'estratègia per continuar treballant un cop el sistema ha recollit aquest interès reparador de les parts i la víctima, tant la víctima qui ha sofert el dany i la persona que es responsabilitza d'aquest dany produït, hagin arribat a un acord, hauríem de treballar possiblement amb la comunitat per restaurar la pau, la tranquil·litat, la convivència, la confiança, sortir, el saber que aquests joves estan allà per alguna raó i tenen també uns interessos com a ciutadans. Vam fer la mediació va ser 2 a 3, va ser en el centre penitenciari, van venir ells, van acceptar conèixer, hi havia una preocupació, haig de dir-vos que una de les parts des de Sud-amèrica i li preocupava molt l'estat dels joves en els centres penitenciaris, desconeixia i la seva experiència personal era com una mica traumàtica, si era algo parecido a lo que hay en mi país. I la mediació aquesta va ser tinguda en compte, ells ho sabien, és a dir, això sí se li explica també a la persona perjudicada, és a dir, una mediació pot ser neutra a la nostra posició, però pot tenir un interès per uns i pels altres de portar-lo davant d'un jutge i que aquest ho pugui valorar. El jutge ho va valorar, els seus advocats van jugar, ells ho sabien i van reduir el nivell de pena o condemna que demanaven en un inici, amb el que els joves van passar per un període de pressió preventiva i van sortir al carrer amb una pressió condicional. I després està l'última part també de la nostra feina, que és treballar amb aquests perjudicats. Va ser un seguiment, una trucada, com esteu, ja sabeu quina és la resolució, ells tenen aquestes dades, vam trucar-los i el retorn que es va fer és, hem pogut trobar-nos, ens hem trobat al carrer amb els joves, amb les mares, jo em sento més tranquil·la, sembla que la cosa s'ha refredat i que jo puc continuar visquent tranquil. Aquest seria el cas que us volíem explicar des d'aquest àmbit. Ja. 3 minuts. Només dius que la justícia restaurativa és aplicable en qualsevol conflicte i en el nostre cas on estem treballant en qualsevol denúncia penal, sigui del delicte tipificat o el delicte com sigui. Nosaltres treballem amb el que ens arriba, perquè el jutjat ens ho deriva o perquè les pròpies parts, normalment assabentades pels seus advocats, doncs ens ho demanen. Ya tenemos entendido que
El que puede y el que no puede también podrá. Mira el que ha salido. Oye, siento. Rebotas al debate. Gracias. Chao.